Yo no concibo una sociedad de ciudadanos libres que no tenga abogados libres. Este documental dirigit per l'alacantina Pilar Pérez Solano sobre la història de l'advocacia espanyola és una de les estrenes que oferirà el Festival de Cinema Compromès que va començar ahir. En total es projectaran fins a 64 audiovisuals de diferent temàtica. Què passa quan en un centre hi ha un centenar d'alumnes i només 22 finalitzen l'ensenyament? Pel·lícules que parlen d'educació però també de superació personal, així com de territori, cultura o ciutadania, com este curt d'animació de l'il·lustrador Paco Roca. La major part, el 90%, són pel·lícules valencianes. És un festival que el que pretén, sobretot, és anar on està la ciutadania, no sols que la ciutadania vingui al cinema. Projectar i augmentar la visibilització dels nostres productors, dels nostres treballadors de l'audiovisual. Més de 40 sales de projecció en diferents punts de la comunitat i 5 setmanes de festival que inclourà un homenatge a la cineasta valenciana Cecilia Bartolomé i que culminarà amb el lliurament dels premis el 27 de novembre.